7 minuts i mig i arribarem a 2:15. És molt difícil el que acabo de dir. 25,3 graus a l'estudi. Sí, ja fa calor. En fi, ha pujat, Ha pujat una mica. És que desprenem calor. 19 del 10. Sí. És veritat, ja hem canviat de dia. Hem canviat de dia, sí, Són dijous. la humitat. Sí. Jordi Sala, problemes tècnics. Avui què en resoldràs? Avui resoldré dos problemes. Dos problemes. Ens has avançat una cosa abans. Sí, abans hem dit... Ostres, clar, hem de fer un previously, perquè igual hi ha gent que no ho sap. Perquè hi ha un retorn. Ho faré després del primer àudio. Vale. Després del primer àudio faig una intro. Vale, endavant. Anem pel primer directe, vale? Endavant. Vinga, aviam què passa. Hola, em dic Pere Arnau Estanislau. Volia fer una pregunta per Jordi Sala. La regla de la ELA és veritat o no? La tens tan grossa com la teva mà? El què? La regla de... Faig traducció, vale? Jo també he necessitat... La regla de la ELA és certa, és veritat. La tens tan grossa com la teva mà? Perdoneu, crec que són dues regles diferents. Sí, no, crec que són dos coses diferents, no? Jo crec que ha fet una explicació massa concisa i no s'ha acabat d'entendre. El que jo entenc que la regla de la L és que es diu que si tu poses el teu polze i el teu dit índex formant una L, un angle recte entre ells, la distància entre la punta dels dos dits és igual a la llargària del teu penis. Ostres. Bueno, ara tanquem Facebook Live. Crec un minut. Perdó, crec que és la primera vegada que sento aquesta... Jo no sabia això tampoc. Jo sempre em pregunto, quan diuen aquesta xifra és quan està dura o és de sèrie? En estat flàcid? En estat potent? Exacte. Jo trobo que em sobra molt. Sí, jo pensava que la de la L era aquella que tu posaves el polze i l'índex i si eres baixet posaves el polze amunt. Aquesta és una altra. I llavors tenies la titola com l'índex o al revés. Si eres alt, eres... baixet. Clar. Baixet, la ten gran i el llarga. Alto como un pino, pene como un mosquito. Tu que has inventat, no? Que fatillada. És una mica... Quin humor, nens. Això podria entrar a la secció de Bustamante i sus frases hechas, Bueno, a caballo regalado, polla en la boca. La resposta, ara conté dues respostes, perquè veiem que hi ha dues... Però és veritat, podem dir un moment, abans que responguis, Pere Arnau Estanislau sona bastant inventat. Pere Arnau Estanislau és 100% nom inventat. Vale. O sigui, volia mantenir-se en anonimat. Potser es vol mantenir l'anonimat o vol demostrar que sap noms. O que sap del teu pene. O que... Sí, no ho sé, no ho sabem. De tota manera, regla 1 de la L, és a dir, pene igual a la hipotenusa entre els catets dels dos dits primers de la mà. És veritat, sí o no? No, no és veritat. No és veritat. Ho dius per tu o has fet un estudi molt general? No he fet cap estudi, però no té cap sentit. O sigui, és impossible. Ja està, no té més. Que algú m'ho demostri d'una altra manera. Si no, jo tinc un amic que es basa només en estudis realment que s'hagin fet amb mètode científic i estiguin superreglats. Si no és això, no és que sigui mentida, però com que no es pot demostrar, és una teoria. Llavors de moment sabem que la regla de la L, en el format hipotenusa de la regla, és com Déu. Pot ser que sí, pot ser que no, però de moment, com que no està demostrat, no ens ho creiem. És Rodinger. El penis és Rodinger. Tens dues respostes, sí o no? Pots tenir el penis de la L o no? Ara, en el ser alt o baixet i ser baixet i tenir el pene gran o petit, jo crec que no és un tema realment de llargària, és a dir, en termes absoluts, sinó en termes relatius. És a dir, jo sóc baixet, tinc un penis de 2 centímetres, molt bé. Ara, sóc alt i tinc un penis de 2 centímetres, ojo, que la relació entre... La proporció és xunga. Clar, si tens el cos gran i el penis normal, sembla que el tinguis més petit del que realment el tens. Exacte, és a dir, faig 2 metres, tinc un 32 de peu i és molt xungo el tema. No t'aguantes dret. No t'aguantes dret. Doncs és el mateix. Ara tens un 32 i tens 6 anys i, home, doncs està bé, no? Home, té un peu gros i tot. Depèn la polla que tingui. Segons com ets més alt estirat que... Exacte. Pot passar que hi hagi una... Perquè nens petits amb macropene existeix el concepte? Segur. Només cal anar a internet i buscar malaltia del pene gegant amb nens petits. No ho feu. No ho feu, sisplau. No ho feu. Ho farà el Busta i ell ja decidirà si vol comentar-ho malament. Macrofalosòmia.
Vale? A partir d'aquí deixo el tema com zanjat, vale? O sigui, tenim la resolució és el penis de Schrödinger i la resolució 2 és la relativitat no és absoluta. Vale. No sé si s'ha entès, però amb moltes poques paraules, i jo ho dic, i si cola, i si no, vinga. Està bé. El segon àudio, que és lo important d'avui. No sé si ho sabeu, en temporades anteriors de problemes tècnics hem tingut bastants personatges recurrents. Un d'ells és Víctor no sé què. De fet, crec que mai s'ha donat a conèixer amb el seu nom. Ha tornat aquesta temporada, ens ha fet un àudio i ens proposa el següent. Ei, bon dia, Jordi. Trobes a faltar ja, És de nit, ja. Doncs mira, ja he tornat i estic disposat a fer-te la vida impossible. Primera pregunta de la temporada. Estàs furíssima, no la saps? On collons estan totes les mosques mortes? On estan? Clar, perquè tu vas pel dia a dia veient 50 milions de mosques, torni amb mosques, i sempre estan vives. Totes aquestes mosques, les que a més, crec que les mosques viuen 24 hores o alguna cosa així, en plan, viuen molt poc. O sigui, però jo sempre les veig vives, i amb lo poc que viuen, vull dir, com s'entén? Hauria d'haver una muntanya gegantina de mosques mortes, tio, per justificar les megamil mosques que hi ha vives. Vull dir, és que no s'entén. Bueno, ala, idea tens, tio. Vinga, sort. Bueno, mosques mortes. A veure si li pots desmentir, que no tens... Mosques vives. Per començar, em sap greu per totes les mosques que estiguin mortes. No ho farem a les mosques mortes perquè ja estan mortes. Ja estan mortes. Vale, llavors, què passa amb els erres? És que, clar, li falten unes classes. Aquest noi potser no ha anat gaire al col·le, no? Ui, pique? Pique fort. La cosa és que m'he ficat una música èpica, però suda de música èpica, anar a ficar una altra cosa tot guapa, perquè si no, això serà un muermaco. Bueno, mentrestant, la cosa és que els éssers vius quan es moren deixen de tenir merdes de proteïnes que ens conservin la pell i els òrgans i ens descomponem i ens fem caca i ens fem pols. Explicant-ho a Mènia de fons estàs molt creïble. Vale, vaig a trobar alguna cosa, però és això, ens descomposem i formem part ja del terra. Ets pols. Les mosques mortes duren una hora. Al cap d'una hora d'una mosca morta ja s'ha descomposat i és caca com la del gos. Molt bé, és veritat. Poso aquesta, aviam. És caca de gos. Les mosques desaparecides. Les mosques desaparegudes en realitat hi són. De fet, si tu tens pols a les mans, si vas una mica brut, si no t'has dutxat avui, tens trossos de mosca per sobre segur. Prou. Tens trossos de tot, i trossos de gosset mort també. O sigui, això és segur. En l'aire no deixa d'haver-hi pols que és del terra, que ha sortit, que vola. Hi ha de tot entre tots nosaltres. Com deia Parmènides, no existeix el buit. Vinga. Que merda. Tots estem envoltats de coses. I les coses que ens envolten la majoria del temps són aire que porta partícules de merda. Acaba de citar Parmènides, eh? I no ho ha mirat enlloc. No, o sigui, a mesura que vagi passant la temporada, el meu coneixement va tornant al 100%. Però què passa amb les mosques mortes, doncs? Les mosques mortes... Descriviu-lo del guió, que jo els hi ensenyo a la càmera. Sí, el Litus ara està ensenyant a la càmera el guió de la secció, que posa concretament Estalviem arbres, guió freestyle. És el seu guió, el guió del Jordi. Això, estic orgullós. Tenim apuntat al WhatsApp, perquè encara no ens el sabem, 633 59 50 50, per tornar-ho a dir, perquè ens envieu notes de veu. El Víctor ha perdut. Jo crec que ha perdut. Però tu, Gusta, ho has entès o no? És que, no sé, amb el tema trossos de gos mort sobre meu m'he perdut una mica. Les mosques són molt petites. Les mosques es descomposen molt fàcilment un cop estan mortes. Tots serem pols. Tots serem pols. Els humans triguem molt de temps. Estic dins. Però tot el que és orgànic, amb un pispàs ja ho tens. Si tu deixes l'orgànica... Una mosca és com aquell típic moc que fas fent així molta estona acaba desapareixent, no? Per exemple, fes amb una mosca. Un dia mata una mosca i fes així com amb el moquet, et quedaràs sense mosca a les mans. La cosa és que és pols i és petita, però segueix estant. Les arnes és el més heavy. Quan mateu una arna, desapareix, es fa pols directament.
Una arna, una polilla. El silenci dels anyells. Vale, hòstia. Fins aquí els misteris, Sí, no? déu-n'hi-do, Sí. Recordem el tema del WhatsApp. Sí, perquè se'ns ha trencat els 600 mòbils que teníem, totes les companyies amb qui ho estàvem fent, que ho fèiem ja amb coses internacionals perquè estava patant-se, ens hem quedat sense mòbils. Ens han arribat 4 àudios, però ens falten més, perquè només tenim dels últims 10 minuts abans del programa. Us diré més, avui ha arribat una notificació de que hi havia un usuari que ens enviava... Epa, la música. Ens enviava 4 fotos, però no les podíem descarregar, i el WhatsApp em deia: vuelva a pedirle al usuario que le mande las fotos. Ah, t'ho diu això? Sí. O sigui, he apretat, sabeu quan el WhatsApp t'envia una foto i has de clicar perquè es baixi? Doncs sortia el símbol, he apretat i m'ha dit: no, tard. Ja són del 2 de juliol, xaval? Espavili. Torna-les a demanar, i les he tornat a demanar. Ostres! Este pezón no se puede descargar ahora mismo. No, ara no. Envíe un SMS ja. Que és veritat que les fotos per la ràdio tampoc tindrien massa gràcia, no? No. Bueno, ho comentem tot aquí. Sí, no, ho comentem. Per omplir ràdio. Bé, Jordi, a mi m'ha sorprès positivament. No, o sigui, no em deixaràs de sorprendre mai positivament, perquè m'agrades molt en general. Un tio amb calçotets que S'ha dit que tota aquesta secció l'ha fet en calçotets. Com no ens ha de sorprendre? Per l'amor de Déu. Que potser inspira també, l'inspira. Gràcies, Jordi. L'únic late show de la tele que es veu per la ràdio. Anem tard!